al nostre centre. Aquí tenim secretaria, conserveria i la sala d'actes. Aquí tenim la sala d'actes, tenim un teatre i aquí a vegades fan entrega de premis als espectacles. Aquí tenim el gimnàs. I aquest és el nostre pati, tot el que veiem per aquí. Tenim 2 tutors perquè així ens ajuden més i cada tutor té mitja classe. I si tenim un dubte podem anar al nostre tutor i ens ajuden, o si tenim problemes o... Són nens de tercer que toquen aleatòriament en un sorteig que fem al principi de curs i aquests nens ens ajuden a adaptar-nos a l'institut, a saber més coses de l'institut i a crear vincles. Vam fer una sortida a Can Oriol per la Castanyada i vam fer activitats per conèixer el nostre padrí. El nostre pati té molts espais. Tenim una aula exterior, 2 pistes de futbol i bàsquet, una taula de ping-pong. I tenim molts bancs i moltes papereres i contenidors perquè com som a Escola Verda podem reciclar. Aquesta és la zona de pícnic, on de tant en tant fem classe i a l'hora del pati els divendres hi ha jocs de taules i escacs. Els nostres companys fent educació física. I com podeu veure tenim 2 pistes. L'alumnat de primer d'ESO pinta murals al pati. I aquest és el nostre. A un projecte vam fer unes olimpiades entre els grups de primer d'ESO. Celebrem la castanyada, Les festes d'hivern, Carnestoltes, les entregues de premis de Sant Jordi. I nosaltres deseiem Abans d'entrar a l'institut estava molt nerviosa perquè no sabia com seria i pensava que seria molt més difícil, però no és més fàcil. El canvi de primària a secundària tampoc és tan gran. Hi ha més deures, més exàmens, però quan t'acostumes és més fàcil. Jo al principi estava molt espantada, sobretot per això de si em posaven a la meva classe amb els meus amics o amigues, però crec que és una bona oportunitat això de barrejar grups perquè coneixes nova gent i fas nous amics. a part de tot el que hem dit, també aprenem coses.